El Consell ha autoritzat els convenis amb els col·legis oficials de farmacèutics de les províncies d'Alacant, Castelló i València per tal d'articular la col·laboració per a l'establiment de les condicions de dispensació i facturació i pagament de les aportacions tant per tractaments farmacèutics com per tractaments ortoprotèsics subvencionats per els decrets 239/2015 i 240/2015, els dos de 29 de desembre, és a dir, la compensació d'aquest copagament que el govern de Rajoy va imposar l'any 2012. També firmarem un conveni amb l'Associació Valenciana d'Empresaris d'Ortopèdia. Este conveni no ha de passar per el Consell, però volíem també comunicar-vos-ho i també, òbviament, donar les gràcies tant a l'Associació Valenciana d'Empresaris d'Ortopèdia com als col·legis farmacèutics de València, Alacant i Castelló, perquè sense la seva col·laboració, esta mesura del govern valencià, que òbviament és una mesura que s'emmarca dintre de primer eix del Botànic de rescatar persones i de millorar la vida de la gent, que ja a partir de l'1 de gener no ha de fer front a aquest copagament farmacèutic i ortoprotèsic. Dic, sense la col·laboració d'aquestes entitats no hauria sigut possible. Ja era hora. Aquesta és una comissió que tenia que haver-se celebrat fa 8 anys, en la mesura que s'està celebrant ara, que li dona per fi la veu a les víctimes, que no ho feu en aquesta comissió de la vergonya que dura 5 dies i en la que el que es va fer no és veritat i reparació i la responsabilitat d'aquells que tenien responsabilitat política i de gestió en aquell moment, sinó que es va fer és fer servir una comissió d'investigació per a tapar la veritat. En una de les actuacions més vergonyoses a les que hem tingut que patir la societat valenciana en el seu conjunt i les víctimes particularment en els últims anys. I jo crec que és un símbol molt important que, a més, la primera qüestió que passarà per les Corts en el canvi de la majoria a les Corts Valencianes, en el canvi polític que es va produir a partir del 24 de maig, el primer tema fora precisament la reparació a les víctimes del metro. Avui comencen els treballs, uns treballs que òbviament van a ficar llum i taquígrafs 9 anys després de l'accident, amb els mitjans que se tenen 9 anys després i amb tota la destrucció de proves a la que ens hem enfrontat els últims anys, però en qualsevol cas és una comissió on no només s'ha d'investigar l'accident, sinó tota la gestió que l'antic govern del Partit Popular va fer d'aquest accident, intentar tapar la veritat, destruint proves, encomanant a una entitat com HM Sanchis, a més en fraccionament de contractes, una política comunicativa per a tapar a les víctimes i l'accident, i tota aquesta vergonya el que ha de fer-se d'alguna manera és reparar a les víctimes i reparar a tota la societat. Per tant, jo contenta de que comencen els treballs i, des de luego, expectant de les conclusions que aquesta comissió d'investigació puga traure a la llum. I també, en tot cas, com sempre, al costat de les víctimes del metro, que han sigut unes grans maltractades per la crueltat de les polítiques de l'antic govern.